Javier González. Obrim ara un torn d'intervencions per part de tots vostès i, per tant, és qüestió d'anar aixecant la mà i començarem el col·loqui. També la gent de la taula pot participar en el col·loqui. No cal només que contestin, sinó també poden... I no es tracta només de preguntar, sinó de fer observacions, comentaris, contar experiències pròpies, experiències reines que ho ha tingut en compte, tot allò que comporti una dinamització del moment. Allà, al final, tenim un primer valent i, per tant, te la parlarà. Decideixo intervenir per trencar el gel i no crec que la meva aportació sigui gaire rellevant. Sí que, escoltant les vostres consideracions, reflexions o el seu torn, consideracions. Sembla que no funciona això. Sí? Sí, sí. Sí. Molt bé. Sí que voldria fer esment a una primera afirmació que s'ha fet, on es constatava la dificultat dels advocats d'una certa edat formats en castellà per reciclar-se i normalitzar-se. Com això, puc expressar-me en primera persona i des de la meva pròpia experiència personal ho he vingut combatent. Hem viscut una història de la qual resulta que la nostra llengua pròpia està en la situació que està. I m'interessa molt remarcar aquesta primera persona. I amb això vull dir, tots som responsables de la normalització. I afortunadament els més joves tenen molts més mitjans dels que hem tingut els més grans. Però també, com deies bé, Canicio, els més grans, tinguem o no càrrecs, tenim una responsabilitat davant els més joves. I vulguem o no vulguem, estem donant exemple. Si aquests advocats de més edat no els podem fer reflexionar, atenció, no dic obligar, sinó simplement reflexionar perquè es conscienciïn de la necessitat d'emprar la seva pròpia llengua, fins al dia que no es morin o ens morim, no acabarem de portar a efecte aquesta normalització. Resumint, dintre de les meves possibilitats, amb els companys coetanis, sempre tinc un especial interès en expressar aquesta reflexió. Dificultats en l'ús del català a nivell de les administracions. Aquí s'ha parlat de l'administració de justícia, de l'administració central, però he trobat a faltar l'esment a l'administració perifèrica de l'Estat, que moltes vegades és molt més problemàtica que altres tipus d'administracions. S'ha esmentat el Fons de Garantia Salarial per part del il·lustríssim magistrat. Hi ha la direcció provincial a Barcelona de tots aquests òrgans de l'administració perifèrica. La primera qüestió és: els és d'aplicació la llei 2610 que regula el procediment administratiu en l'àmbit de les administracions de Catalunya? Segon, els és d'aplicació la llei de normalització lingüística? Els és d'aplicació la llei orgànica 6, Estatut d'Autonomia, deixeu-me dir, la nostra Constitució interna? Jo contesto que sí. I en els escrits adreçats en aquests òrgans de l'administració perifèrica, jo faig l'opció lingüística, és més, reclamo que ells em contestin en català. I si no ho fan i em desestimen la meva petició, cosa que provocarà que jo formuli el corresponent recurs administratiu o en el seu cas judicial, una de les causes d'impugnació que al·legaré serà la vulneració dels drets lingüístics d'aquesta part. Perdoneu, ara no m'entenc la meva pròpia nota. Ah, sí,
Deies, Canicio, que m'ha semblat entendre, potser ho he malinterpretat, que el teu objectiu o la manera d'obtenir la teva satisfacció seria poder fer ús del teu dret lingüístic sense cap trava en l'àmbit de l'administració de justícia. Jo estic d'acord amb tu, aprofito per dir que no polemitzaré amb cap membre de la taula, no ho he dit, ho dic ara, perquè estic totalment d'acord amb el que heu dit, que una miqueta és la trista gràcia d'aquests actes, que ens trobem els que estem tots d'acord. Per tant, poca polèmica hi ha. Tanco el parèntesi. Deia, m'ha semblat entendre que tu expressaves aquest objectiu, el qual comparteixo totalment i estic totalment d'acord amb tu. Però deixa'm dir-te, jo aspiro una miqueta més, i és que el català sigui la llengua d'ús de l'administració de justícia. I entronco amb una altra reflexió. Aquesta aspiració meva és purament política, ideològica, social, un capritx personal? No. A banda de ser-ho, efectivament, no. És una reivindicació jurídica. Per què? Perquè en la fricció que es produeix entre les dues llengües oficials, i això de ben segur tots els que estem aquí ho hem discutit en un moment o altre, que les dues, repeteixo, són cooficials, i per tant, teòricament, i només teòricament, gaudeixen en un pla d'igualtat o de la igualtat davant la llei, hi ha en el redactat actual de la nostra Constitució interna un fet diferencial, i és que el català és la llengua pròpia. Per mi què significa això? Com ho he d'interpretar? Doncs que és la llengua d'ús i que s'admetrà també el castellà o espanyol, com els hi agrada dir a ells. Per tant, com obligatòriament tots els ciutadans de Catalunya, no Xavier els nascuts i viscuts a Catalunya, sinó tots els ciutadans de Catalunya que per dret civil ostentem aquesta condició de ciutadans de Catalunya, estem obligats a l'ús del català, al coneixement de les dues llengües, però a l'ús del català. I per tant, jo em limito a reivindicar aquesta obligació, per ser respectat el meu dret, aquesta obligació per part dels òrgans, com deia abans, administratius, com també els judicials. És més, amb tota l'educació, amabilitat i simpatia de la que pugui ser capaç, que moltes vegades no sóc gens capaç, reclamar als meus companys que també respectin. Perquè el meu dret no és tan sols parlar en català. El meu dret és que també se'n parli en català. I ho sento molt, però això és així, perquè el català és la llengua pròpia de Catalunya. I el ciutadà francès té dret a utilitzar el francès, com l'alemany, etcètera, etcètera, etcètera. Però també té dret a que se li parli en francès, alemany, etcètera, etcètera, etcètera. En conseqüència, i acabo, el meu dret no és només utilitzar, sinó que davant meu s'utilitzi el català. Gràcies. Hola, vull intervenir. Bé, bueno, si no hi ha ningú, però jo cedeixo ràpid si hi ha algú que vulgui parlar, perquè jo he procurat anar de pressa precisament per a que hi hagués temps per al debat. A veure, començant pel final. Jo el que aspiro, en primer lloc, és a que a mi no se'm limitin els drets a utilitzar la llengua en qualsevol lloc i en qualsevol ocasió. I és una aspiració que no és allò de dir, escolta, però això no és res, no, sí que és, perquè no puc utilitzar-la sempre que vull. I no per un tema, ja dic, d'animadversió, perquè jo contra les animadversions o si veus que algú et posa la proa en concret, jo m'hi reboto. I a sobre, en matèries com aquestes, amb què ho he dit sempre, si algú considera que s'ha resolt contra ell d'una manera injusta
pel tema d'utilitzar la llengua catalana. Jo no m'he trobat en cap circumstància que m'afecti a mi directament o als que m'ho han explicat en primera persona, doncs, escolta, aquest és un procedir que està perfectament incardinat dintre del Codi Penal, vull dir que aquí es podria actuar. Respecte a l'altre, home, a mi em sembla que és un tema clar que m'agradaria a mi també que totes les resolucions, ahir una jutgessa castellano parlant em van notificar una resolució de la jutgessa en català i em va donar molta satisfacció, no? I trobes, quan t'arriba una sentència o qualsevol cosa, doncs t'agrada i t'agradaria poder desenvolver-te així. Ara bé, jo també, no és el tema, suposo, d'aquesta jornada, però sí que és un tema que està sobre la taula, no? És el tema de la... Bueno, tenim el país que tenim i tenim les llengües que tenim, és a dir, i que consti que ahir, parèntesi, també, i me l'he deixat i no me'n recordo el nom, però llegia al diari Ara una entrevista amb un lingüista madrileny, no sé si algú més la va llegir, lingüista madrileny que parlava, era partidari, si no recordo malament, perquè a lo millor barrejo altres entrevistes, però si no recordo malament, era partidari de l'oficialitat única del català. L'oficialitat única del català. Si no es diu Moreno, no sé... Molt bé. Doncs vull dir, és un tema obert. Jo no ho veig així en aquests moments. Jo penso, jo ho he dit sempre, ho he mantingut sempre, que jo el que voldria és que en aquest país cadascú donés carta de normalitat a l'administració de justícia a la llengua que empra habitualment, no? És a dir, sí, que el problema principal que tenim és, ho ha explicat molt bé l'Anna Maria, i jo ho he dit a vegades també, és a dir, gent que està parlant el català des que es troben al semàfor de davant del jutjat, que travessen, que van a fer un cafè i continuen parlant en català, que mentre esperen per al judici parlen en català i quan entren al judici canvien de llengua. No? Això és el que no és normal. A mi que un senyor que sigui castellano parlant habitual, m'ha encantat una cosa que ha dit en Xavier abans, no? Que diu, jo sóc de Sòria, la meva llengua materna és el castellà, però el català és la meva llengua. No? També. És una cosa, també és la meva llengua, i hi ha altres exemples aquí que fan ús del català habitualment, no? Però em refereixo, jo el que voldria és això, que cadascú es pugui expressar amb la llengua que vulgui, no? Aspiro a això. L'altre és un debat que a mi em sembla que té unes connotacions sociològiques importants, no? Que potser s'hagués solucionat en part, i té vies per a solucionar-se també, perquè evidentment la cooficialitat no impedeix la preferència d'ús a l'administració d'una llengua respecte a l'altra. Això ho preveia l'Estatut que va ser sentenciat el 28 de juny del 2010, si no recordo malament, no? Però, vull dir, clar, l'element preferència tenia una connotació que podia lligar amb el que tu deies, no? A mi ara si em pregunten, escolta, contesti de bones a primeres, vostè què opina? Jo en aquests moments diria, i a la sala hi haurà gent que no està d'acord amb mi, però en aquests moments diria que una cooficialitat entesa en el sentit de garantir, en tot cas, la prevalença de la llengua més feble, és a dir, amb un matís o amb un afegit de preferència a la llengua catalana. Gràcies, Caríssim. Més intervencions? Jo només, a l'inici de la seva intervenció, ha fet referència a la utilització del català per part de, bàsicament, dels jutges o de les persones que havien tingut l'educació en castellà i que després bueno, havien de fer un esforç per aprendre el català i utilitzar el català en les seves resolucions. Jo he fet una comparativa en la meva situació, diguem així, que sóc catalana i he nascut a Catalunya, però he estudiat en castellà, una miqueta amb el sentit de dir que el jutge que arriba aquí, des igual de qualsevol punt d'Espanya, on la seva llengua és el castellà habitual, ha estudiat en castellà i ha fet l'oposició en castellà, el seu esforç, com ha dit ell, com aquesta jutge que ha fet aquesta sentència en català, és un esforç important. Hem de reconèixer que això implica un esforç molt important per a una persona que arriba a un lloc on es parla una llengua diferent i que després, a més d'entendre-la, és capaç doncs, de fer aquest esforç i de redactar sentències en castellà, tenint en compte que redactar una sentència no és fer un petit escrit en català, que implica molt més que tot això. Vull dir, penso que s'ha de reconèixer aquest esforç i s'ha de tenir en compte que és important l'esforç que es fa en aquest sentit. Aquest era una mica el sentit que jo li donava en el que he dit.
Gràcies. Gràcies, Maria Josep. Més intervencions? Algú de la taula vol intervenir? Només deia comentar-li al Miquel, que ens fa molts anys que ens coneixem ja. Doncs, no, parlaves de l'administració perifèrica i precisament volia destacar precisament això, que amb aquests dos exemples que he donat, no, no és ben bé l'habilitació del Ministeri de Defensa, no és l'administració perifèrica, però bueno, actua aquí, per tant, vull dir, no, estrictament no és administració perifèrica, però bueno, ens entenem. No, aviam, és evident, hi ha organismes i òrgans més sensibles que altres, des de les administracions de seguretat social, les entitats gestores, aquestes no hi ha cap problema per dirigir-se en català i la resposta és pot ser en català, però hi ha altres que no. Jo penso que aquí sí que se li ha d'exigir, i amb aquest ho traslado cap a aquella banda de la taula, més a l'administració de Catalunya que estigui més atent amb aquestes qüestions, perquè tu parlaves, és aplicable la llei 26 del 2010, la llei de normalització lingüística, l'Estatut? Sí que és aplicable, jo entenc que sí que és aplicable, i per tant, l'exigència i el compliment no vindrà per part nostra, vindrà o per part del ciutadà que s'hi dirigeix o per part de la pròpia administració de Catalunya. És aquí on ha d'intervenir. Només volia fer aquesta petita comentari, allò, no és una resposta, és un comentari el que plantejaves tu. Gràcies, Javier. Molt bé, sembla que ha arribat el moment d'acabar, però admetin que... Alguna problema més que a mi se m'escapi? Ah, sí, tenim aquí. Espera un moment, et mous el micro i així et sentirem tots bé. Gràcies. Fa 26 anys que treballo a l'administració de justícia i una mica he fet tots els papers de l'AUCA. En principi, vaig començar l'any 89, tot es feia en castellà, sempre. De cop i volta un dia vaig dir, i per què no ho haig de fer en català? I aleshores em vaig proposar, ja que entrava en un jutjat que era de recent creació, teníem poca feina, i ho vaig preguntar, la meva jutge em diu, mira, mentre facis les coses en català i en castellà, tu mateixa. Molt bé. La primera dificultat, els grups de paraules, són diferents. Escriure en castellà i després escriure en català és una cosa molt diferent, t'hi has d'acostumar. Quan aquesta jutge va marxar, que era basca, va arribar un altre jutge, la meva secretària era de... Potser m'equivoco si dic que era de Sòria o de Valladolid o d'algun punt del centre d'Espanya, i em diu, per què fas les dues coses per què fas totes les coses en dos idiomes? Bueno, perquè m'ho ha demanat la jutge. Però no, perquè jo crec que aquí tots entenem el català. Ah, vale, i vaig fer-ho tot en català. A partir d'aquí... No he tingut mai cap dificultat, mai, amb ningú de l'administració, excepte en dos casos. Però sí que haig de dir que quan a l'administració de justícia fas les coses en català, et trobes en un ambient hostil. No és una cosa que estigui escrita ni parlada, però te trobes en un ambient hostil. Si l'administració de justícia parla i fa les coses en castellà és perquè s'hi troba còmode. S'hi troben còmodes. És l'idioma que normalment fan servir. Al principi jo pensava que l'arma que s'havia de donar a l'oficina judicial perquè pogués fer les coses en català. I després, si tot es tramita en català, després és més fàcil que les altres resolucions també es facin en català. Però és que l'oficina judicial no vol fer les coses en català, li costa. És un esforç suplementari que els hi hem de demanar i això els hi costa. I passa el que diu l'Anna Maria. Entre tots, parlem tots en català, però si els hi demanes que ho tradueixin o que ho posin en català, no, és un esforç suplementari que se'ls hi demana i no ho faran, encara que tinguin models. Podeu obligar? No podem obligar ningú a fer servir una llengua que no vol. No podem fer-ho. Nosaltres podem fer les coses en el nostre idioma. Només dues vegades en la meva vida m'he trobat que hi hagi algú que em digui, que demani que la tramitació es faci en un idioma o en l'altre idioma, com deia el company Francesc Xavier. També sóc de la seva opinió. Si ningú et demana que es faci en un idioma o un altre, qui tramitarà o qui dictarà les seves resolucions ho faran en el seu idioma propi, amb el que li sigui més còmode. A mi el més còmode és el català, per tant jo les faig en català. Altres persones, la majoria, l'administració, el seu idioma i on se senten més còmodes el castellà, ho fan en castellà. Com hem de revertir aquesta situació? No ho sé. No ho sé. Que m'he trobat alguna vegada amb una...
pràcticament amb una sola persona que m'ha dit maleducada per parlar i fer les coses en català, sí. Ja no hi és. Ja no hi és. No ho sé, no ho sé, però jo no sé quina és la solució a tot aquest tema, però a mi em passa com a Miquel. A mi m'agradaria que les coses es fessin en el meu idioma i penso que els que fem les coses en català a l'Administració de Justícia pràcticament ho fem perquè som activistes, o no, Francesc Xavier? Sí o no? Ho fem perquè som una mica activistes, perquè volem fer-ho i tenim la voluntat de fer-ho en el nostre idioma i ho fem fins i tot en contra del que és l'idioma generalitzat o del que és la pràctica generalitzada. Tampoc no sé com ho hem de revertir i tampoc no sé quina és la solució. M'agrada molt que hi hagi aquests criteris orientadors, perquè això tots ens hi hem trobat quan hem de resoldre, quan ens han posat un recurs de reposició, de, perdoni, però vull que m'ho tradueixin. Comor? M'agrada que hi hagi aquests criteris. I el de les bones pràctiques, també, animo a tothom, em passa com amb l'Anna Maria. Quan jo estic a sala, animo a tothom i els dic les coses en català. I els dic, home, si tots fora d'aquí i mentre el micro no està obert parlem en català, per què no ho fem a l'hora de començar a gravar el judici? Però això és molt difícil. Doneu-nos solucions, de veritat. Gràcies, Mosè. Una cosa. Jo, si em disculpeu, no acostumo a intervenir, perquè no és el meu paper, no formo part de la taula, però sí que formo part de tota aquesta colla, i per tant em sento formant part de la tribu i també intervenir com un mes. Això, tot el que has dit bàsicament estic d'acord, però n'hi ha una cosa en la qual discrepo, i és que no es pot obligar. Clar que es pot obligar. Es pot obligar al funcionari públic. S'obliga en el món de l'ensenyament. Bueno, pues haurem d'aguantar el motí. A veure, jo torno al principi, ho deia a Sant Canicio. Jo soc de Sòria i el castellà és també la meva llengua. No he hagut, la incorporació del català no m'ha obligat a treure el castellà. Totes dues llengües i ànimes viuen en mi. I com diu en mi, amb una bona part, 50% més o menys, el que sigui, de la població de Catalunya, que viuen en les dues ànimes i que en cada moment, en funció del que sigui, una ànima preval. Ara, una qüestió és, quina és la llengua que té el ciutadà com a subjecte de dret? I una altra, quina és la llengua que ha d'utilitzar el funcionari públic i l'administració com un ens obligat per la llei a satisfer aquest dret? I des d'aquest punt de vista, malgrat les dificultats que hi ha actualment, perquè segurament les lleis no acaben de ser justes del tot i ningú ha portat aquest tema a nivell de la justícia al Constitucional, abans ho comentaven, és explicable que una persona que no tingui els coneixements i la titulació exigible per fer matemàtiques, classes de matemàtiques a un institut, ho vull fer, diu, és que a mi m'agraden les matemàtiques, però jo vull ser professor de matemàtiques. Quan si vostè no és llicenciat en matemàtiques, en exactes, en física o en les titulacions, vostè no ho pot ser. Des d'aquesta perspectiva, no hem donat el pas, però el pas ho demana ja el Parlament de Catalunya, i el Parlament de Catalunya ho considera legítim, s'ha decidit. I jo, d'aquest punt de vista, coincideixo plenament amb l'opinió que abans manifestava Miquel. Una altra qüestió, ja dic, és molt diferent el ciutadà, la part concreta, en un país que ara per ara té dues llengües oficials i que per tant legítimament des de l'oficialitat actual tria una i digui, escolta, jo vull el català, perfecte, té tot el dret, jo trio el castellà, perfecte, té tot el dret, parlo de la situació actual de cooficialitat, però des d'un punt de vista dels servidors públics, clar que tenim obligació, o almenys èticament tenim una gran obligació. Disculpeu. Sí, no, jo volia fer tu em deies que jo sóc un activista, doncs sí, sóc un activista i em reconec com a tal i tant és així anecdòticament.
Em va trucar fa una setmana una secretària, castellano parlant, amb la qual m'hi comunico, i em va dir, escolta, oye, tu tienes, ¿verdad que tienes alguna resolución hecha sobre eso del catalán? Porque es que me han presentado pidiendo que la traducción al catalán. I li vaig enviar la resolució i diu, gracias, me servirá de mucho. Fins i tot es pot exportar això. Penso que no solucionarà el problema, no solucionarà la situació, però poder farem una mica d'empanteta amb el tema del nou sistema, la nova gestió processal de la justícia.cat. La justícia.cat implicarà que és un sistema que la tramitació processal està tota en català i aleshores serà molt més fàcil que el funcionari la pugui utilitzar. A més, no tindrà el mateix, no es podrà fer el mateix que es fa en el sistema Temis, que és que els funcionaris es fan les seves resolucions al sistema Temis i se les entren i llavors les tenen allà fetes, amb el qual se les fan una miqueta com volen. Lejustícia.cat és una mica més guiat, és un sistema més guiat i no permetrà entrar-hi tant, no permetrà entrar-hi per part del funcionari i canviar totes les providències autos sobre el que hi hagi, no? Les resolucions que hi hagin, i per tant ja dic que no solucionarà, però com a mínim poder serà més fàcil que la tramitació es faci en català. No sé si després arribarem a la sentència, però com a mínim la tramitació sí que serà més fàcil que es faci en català. Només és una petita ajuda, però és algú ja. Si em permeteu, ha arribat el moment de la cloenda d'aquest espai d'actualitat. Torno al començament. Moltíssimes gràcies, en nom meu del Centre d'Estudis, a totes i a tots vostès, d'una forma molt especial a les autoritats que ens acompanyen i d'una forma encara més especial als quatre ponents, al Josep Canicio, a la Maria Josep Feliu, a l'Anna Terrades i al Francesc Xavier González. I gràcies sobretot a tots per aquest activisme que tant ens cal. Gràcies.